Família, estem a Salar de Uyuni, és un dels llocs més espectaculars del món, sens dubte. És a uns 3.600 metres, és un antic llac. Com se llamava el lago antes? Lago Minching. Lago Minching, i ara es diu Salar de Uyuni perquè s'ha quedat tot amb sal. Avui aquesta nit hi ha hagut estragos, el José està una mica trinxat, la Sandra està trinxada, el Marc no tan trinxat, en canvi les talquienses, talquines, estan perfectament. I ara us vaig a fer una... Jo soc l'únic que no m'ha passat res, estic estupendament, aquests marines no... Ara us vaig ensenyar lo espectacular que pot arribar a ser això, perquè estem com en un... és com si fos un planeta estrany. Són quilòmetres i quilòmetres d'això, perduts. Això sembla la sala del temps de Bola de Drac. És impressionant. Portem conduint així com 20 minuts i encara ens en deuen quedar com una hora. És espectacular. Ara us passo aquí darrere aquesta gent perquè em sembla que només diuen que gilipolleces, però bueno, farem una mica de cas. La Sandra diu que són 200.000 metres quadrats. Yo creo que eso es como un continente. Que me falta alimento y agua en el cuerpo, por eso lo he dicho. 12.000 metros cuadrados. Padres de Sandra, Sandra está muy mal, hay que hacer algo. Bueno, res, només volíem mostrar-vos l'espectacularitat d'aquest lloc. Faig una última passada. Marc, digue-li que ara ens parem al mig de... Adéu a tothom, i ara diu el Marc que us digui que ara ens parem al mig d'això i que farem unes fotos collonudes i que us plegareu, ja veureu. Vinga, fins aviat! Adiós.